Els 5 entremaliats. Hi havia una vegada un nen follet que es deia Cliu. Era molt curiós i simpàtic i sempre estava somrient pensant quin un en faria. Una vegada que passejava per Banyoles, en Cliu va decidir fer una excursió a l'edifici de Cal Moliner amb els seus millors amics, que eren en Mamadou, l'Aleix, en Pol i l'Àlex. Van entrar i van veure el primer molí de la seva vida. Bé, en realitat hi havia 2 molins. En Cliu, que com hem dit era molt entremaliat, va pujar a la roda i va caure a les aigües del Rec Major. Els amics, sorpresos, van estar pensant què podien fer. Mentrestant, en Cliu intentava sortir d'aquell infern. El primer que van pensar els amics va ser tirar-se a les aigües, però l'Aleix i en Pol van dir: «Però que us heu begut l'enteniment? És que us voleu ofegar com en Cliu?» I en Mamadou i l'Àlex van reconèixer que no es podien tirar. Enmig de la confusió, en Cliu va trobar la solució. Va trencar el ferro que aguantava el pal que feia girar el molí. El va tirar als seus amics i va dir: «Estireu fort!» Tots van començar a estirar amb totes les seves forces fins que al final el van treure. En Cliu va sortir de l'aigua ben congelat. Van buscar alguna cosa perquè en Cliu estigués calent. Van trobar sacs on posaven la farina i el van abrigar. Van sortir de l'edifici i, tot i que havien passat una mica de por, van coincidir en dir: «Ha estat genial!»